Shalom. Hi ha vegades que els animals ho entenen millor que les persones. Saben qui és l'amo, que saben agrair un favor rebut, no en una paraula o un sol fet, sinó que se converteix en un agraïment constant, infinit. Així ho diu el profeta Isaïes al començament de la seva profecia. L'home, en canvi, té una memòria molt curta en aquest sentit. Potser doni les gràcies en el moment de rebre el favor, i al cap de dos minuts ja ni se'n recorda. Fins i tot quan se tracta d'un favor de llarg termini, un favor continuat, com els que rebem del Creador. Al cap de poques experiències ens haurem avesat el favor i s'haurà convertit en una cosa normal, no serem capaços de veure-ho com un favor diví. O tal vegada pel fet de sentir-nos massa independents, per no voler reconèixer que el Creador sigui el nostre amo, que li devem les nostres vides i cada alè que se respira. Per això protesta la cançó d'Asino dient: això és el que feu el Senyor, poble neci i no savi, no és ell el teu pare i amo? Ell t'ha fet i ell t'ha establert. Establir vol dir que t'ha proporcionat tot el que has de mestè per poder viure i per poder fer tot el teu treball. Un cor sensible, un seny amb el que pots arribar a dominar forces naturals i sobrenaturals. Només per això ja se mereix el nostre infinit agraïment. Shalom, shalom.